va? Benvinguts, benvingudes a un nou capítol del Picalletres, aquí a Mataró Audiovisual, un concurs en el qual aprenem ortografia de forma divertida. Si us sembla bé, passo a presentar-vos els autèntics protagonistes d'avui, que són els nostres concursants. A la meva dreta, el grup C de l'Institut de Sant Pol de Mar, ells són la Lia, la Clàudia i l'Omar. Un fort aplaudiment per ells. I a la meva esquerra, el grup B de l'Institut de Dosrius, els Roures. Elles són la Laia, la Lídia i l'Emma. Un fort aplaudiment per elles. I si us sembla bé, nois, noies, passo a saludar la jurat. Jurat, el desè programa, la desena eliminatòria. Com et sents? Doncs nerviosa. Però qui no pot estar nerviós són tots aquests xiquets d'aquí. O sigui que, noies, noi, no estigueu nerviosos perquè ho fareu molt i molt bé. Que tingueu molta sort. Segur que ho fan molt i molt bé aquests concursants i aquestes concursants que tenim avui amb nosaltres al Picalletres. Si us sembla bé, us passo a explicar una miqueta la dinàmica de com funciona aquesta nova edició del Picalletres. Tenim 5 nivells de dificultat, 5 nivells de dificultat creixent. Els 3 primers trobareu que en 30 segons heu de lletrejar el màxim nombre de paraules possibles i en el quart i cinquè nivell tindreu 15 segons cadascun i cadascuna de vosaltres per lletrejar una paraula una miqueta més llarga, amb alguna H, alguna dièresi, algun guionet, d'acord? Més complicades però amb més puntuació. I a banda de lletrejar paraules, el que haureu de fer és superar 3 proves. El pronom feble, la errada oculta i el barbarisme intrus. Tot amb quin objectiu? Doncs sumar molts i molts i molts punts per assolir aquestes 4 primeres posicions del nostre Pica Ranking per arribar a la semifinal i, si tot va bé, a la final. Nois, noies, comencem? Preparats? Preparades? Perquè comença el primer nivell del Picalletres. Primer nivell del Picalletres. En aquest nivell podreu arribar a aconseguir 10 punts per paraula correctament lletrejada, un màxim de 5 lletres per paraula. I en aquesta tanda de paraules no hi ha homòfons i els verbs són en infinitiu. Lia, comencem amb tu. Recorda que teniu 30 segons. Gelat. G-E-L-A-T. Tabú. T-A-B-U accent tancat. Colar. C-O-L-A-R. Escut. E-S-C-U-T. Cuina. C-U-I-N-A. Pany. P-A-N-Y. Vàlid. B-alta, A-X-A. Feina. F-E-I-N-A. Joier. J-O-I-E-R. Jurat, ha entrat aquest joier? No, no ha entrat. No ha entrat, però un fort aplaudiment per la Lia, que ho ha fet molt bé i ha sumat els primers punts pel grup C de l'Institut de Sant Pol de Mar. Qui vol punts és la Laia, oi que sí, Laia? Doncs a veure, comencem. Eina. E-I-N-A. Refús. R-F-E. T'has fet un embolic. Cranc. C-R-A-N-C. Trago. T-R-A-G-O. Causa. C-A-U-S-A. Naip. N-A-I-P. Càlid. C-A amb accent obert, L-I-D. Buida. B-alta-U-I-D-A. Riera. R-I-E-R-A. Mida. M. Molt bé, ho ha fet la Laia. Un fort aplaudiment per ella, que ha sumat els primers punts per al seu institut, però suposo que voleu sumar-ne més. Arriba al segon nivell del Picalletres. Compliquem una miqueta les paraules perquè arriba aquest segon nivell, un nivell en el qual podreu arribar a aconseguir 20 punts per paraula correctament lletrejada, paraules que tenen com a màxim 8 lletres i on no hi ha homòfons i els verbs són en infinitiu. Clàudia, et toca a tu aquest segon nivell. Sí. Preparada? Marmota. M-A-R-M-O-T-A. Botiga. B-O-T-I-G-A. Daurada. D-A-U-R-A-D-A. Masculí. M-A-S-C-U-L-I amb accent. Visible. V-I-S-I-B-L-E.
Recerca. RECERCA. Ginesta. GINESTA. Felicitat. FALI. Felicitat no ha arribat, però la Clàudia ho ha fet molt i molt bé. Un fort aplaudiment per ella. Les ha fet totes, totes bé, excepte aquesta felicitat, que no ha entrat a temps. Lídia, preparada? Comencem aquest segon nivell amb tu. Juguesca. J-U-G-U-E-S-A. T'has deixat la C. Dintre. D-I-N-T-R-E. Impactar. I-M-P-A-C-T-A-R. Polític. P-O-L-I amb accent T-I-C. Horrible. H-O-R-R-I-B-L-E. Aborigen. A-B-O-R-I amb accent G-E-N. No porta accent. Manicomi. M-A-N-I-C. Aquest manicomi no ha entrat a temps, però un fort aplaudiment per a la Lídia, que ho ha fet molt i molt bé. Amb la Lídia acabem al nivell 2, però sumem punts amb la primera prova nova en aquesta edició, que és el pronom feble. Arriba la prova del pronom feble. En aquesta prova podreu arribar a aconseguir 25 punts si encerteu quina de les tres opcions que us donaré és l'opció correcta. Per l'Institut de Sant Pol de Mar, Lia, i per l'Institut El Roures, Emma, seràs tu. D'acord, preparades, comencem amb tu, Lia. Recorda, Emma, que tenim rebot per si la Lia s'equivoqués. A veure, Lia, vigila aquells d'allà. Opció A, vigila-lis. Opció B, vigila'ls. Opció C, vigila-los. Vols que t'ho repeteixi? Sí. Vigila aquells d'allà. Opció A, vigila-lis. Opció B, vigila'ls. Opció C, vigila-los. B. Opció B, vigila'ls. Comprovem. Correcte, 25 punts per a la Lia. Un aplaudiment per ella, que ho ha fet molt i molt bé. I suma 25 punts pel seu grup. Emma, preparada? Et dic la teva frase. Voldreu carxofes per sopar? Opció A, ni voldreu per sopar. Opció B, voldreu per sopar. Opció C, en voldreu per sopar. Opció C. Opció C, en voldreu per sopar. Comprovem si és l'opció C. Correcte, 25 punts que suma l'Emma. Un aplaudiment per ella. Seguim augmentant la dificultat perquè arriba al tercer nivell. Som al tercer nivell del Picalletres. En aquest nivell podreu arribar a aconseguir 30 punts per paraula correctament lletrejada. Paraules d'un màxim de 10 lletres on no hi ha homòfons i els verbs són en infinitiu. Omar, tu ets l'encarregat per l'Institut de Sant Pol de Mar de fer aquest tercer nivell. Preparat? Sí. Reeducació. R-E-E-D-U-C-A amb accent obert. No. Incorrecte, no porta accent. Bestiari. B-E-S-T-I-A-R-I. Carruatge. C-A-R-R-U-A-T-G-E. Discoteca. D-I C. T'has deixat la S? Horòscops. H-O-R-O amb accent obert. Hem arribat a fer horòscops. Un fort aplaudiment per l'Omar, que ha intentat i n'ha sumat alguns de punts per al seu institut, pel seu grup. Emma, et toca a tu aquest tercer nivell. Preparada? Comencem. Fascinació. F-E-S. Incorrecte, és una A. Moviments. M-O-V-I-M-E-N-T-S. Viabilitat. V-I-A-V-I. Ve alta. Felicitar. F-E-L-I-C-I-T-A-T. És una R. Saturació. S-A-T-U-R-A-C-I-O amb accent tancat. Territori. T-E-R-R-I-T-O-R-I. Jurat, ha entrat aquest territori? Sí, ha entrat. Molt bé, 30 punts que suma l'Emma. Un fort aplaudiment per ella.
I ara anem a descobrir, perquè se'ns ha colat, nois i noies, un barbarisme que espero que descobriu a la prova de El barbarisme intrus. Som al barbarisme intrus, aquesta prova en la qual podreu arribar a aconseguir 25 punts en el cas que esbrineu quina de les tres paraules que us diré és un barbarisme i 25 punts més si sou capaços de trobar quina és la paraula correcta en català. L'Institut de Sant Pol de Mar, qui farà la... Jo. L'Omar, perfecte. I tu faràs la prova també, d'acord. Omar, preparat? Sí. Les teves paraules són... Opció A, poltre. Opció B, voltereta. Opció C, xarranca. Repeteixo? Sí. Opció A, poltre. Opció B, voltereta. Opció C, xarranca. Opció B. Opció B, voltereta, comprovem. Correcte, Omar, tens ja 25 punts. Si dius la paraula correcta en català, tindràs 25 punts més. No me la sé. No te la saps? No vols dir alguna... provar alguna cosa? No. A veure, jurat, com és voltereta? Doncs en català, del giravolt que fem amb el cos, especialment recolzant el cap o les mans a terra, en diem tombarella, capitomba, figareta i no pas voltereta. Tenia diverses opcions. L'Omar, un fort aplaudiment per ell. I ara me'n vaig cap a Dosrius. Laia, preparada? Les teves tres paraules són opció A, liquadora, opció B, espremedora, opció C, batidora. Vols que te la repeteixi? Sí. Opció A, liquadora, opció B, espremedora, opció C, batidora. La quina era? La A era liquadora. La B, espremedora, i la C, batidora. Quina de les tres és un barbarisme? Opció A, opció B, opció C. La C. La C és batidora. Comprovem si és batidora. Correcte, 25 punts que sumes, Laia. Com seria en català correcte? Si la dic malament no passa res. No, no? Passa res, no. Espremedora? Espremedora. Jurat. Doncs no. En català, de l'estri de cuina que serveix per batre els ous i altres aliments, en diem batedora i no pas batidora. Sí. Diem batedora, no batidora. Laia, molt bé. Un fort aplaudiment per a la Laia, que suma 25 punts per al seu equip. Noies, nois, què? Voleu saber quants punts porteu? Sí. Sí? Jurat, fem recompte de punts. En aquests moments, l'Institut Sant Pol de Mar, grup C, ha aconseguit 320 punts i l'Institut Els Roures, grup B, n'ha aconseguit 300. Molt bé, són molts i molts punts. Aplaudiments. Són molts i molts punts. Ells i elles volen anar cap a les posicions més altes del Pica Ranking i per assolir aquestes posicions el que han de fer és sumar més i més punts. I com ho podeu fer? Doncs lletrejant correctament paraules del nivell 4. Som al nivell 4 del Pica Lletres, un nivell en el qual podreu arribar a sumar 40 punts per cada paraula correctament lletrejada. Són paraules que tenen com a màxim 12 lletres i on trobareu des d'ocultismes, diarers i guionets, verbs en infinitiu, formes conjugades, etc. No patiu perquè us donaré ajuda després de llegir-vos cada paraula. Lia, la teva paraula és cronometraré, futur. Jo mesuraré exactament la durada d'una cursa o una activitat. Cronometraré. Cronometraré. C-R-O-N-O-M-E-T-R-E amb accent. Incorrecte, t'has deixat la A i la R. T'has deixat la A i la R. Un fort aplaudiment per la Lia. I ara passem a la Laia. Laia, la teva paraula per 40 punts és impaciència. No hi ha temps. Hi ha temps? Hi ha 15 segons. La paraula és impaciència i la definició és manca de paciència. Impaciència. Vale. I-M-P-A-C-E amb accent obert
Incorrecte, t'has deixat la I. S'ha deixat la I, la Laia, un fort aplaudiment per ella, que ho ha intentat, no ha sumat 40 punts. I anem a tu, Clàudia. La teva paraula és amorosament, d'una manera amorosa, amb amor. Amorosament. Amorosament. A-M-O-R-A-S... Incorrecte, és una... A darrere la R hi va una O. Hi va una O, un fort aplaudiment per a la Clàudia. Ho he intentat, però no ha sumat punts. Lídia, la teva paraula és emprenyadora, que emprenya, és a dir, que molesta fortament. Emprenyadora. Emprenyadora. E-M-P-R-E-N-Y-A-D-O-R-A. Incorrecte, has dit Y i es diu Y. Fort aplaudiment per a la Lídia, que s'ha equivocat amb aquesta Y. I seguim, a veure si sumem punts. Omar, la teva paraula és insectívora. Insectívora, que es nodreix d'insectes. Insectívora. Insectívora. I-N-S-E-C-T-I amb accent, V-O-R-A. Molt bé, 40 punts que suma l'Omar pel seu institut, que se'n van cap a Sant Pol de Mar. I a veure si els 40 punts que em falten se'n van cap a Dosrius. Emma, la teva paraula és adjudicaríeu. Adjudicaríeu. Condicional. Vosaltres assignaríeu per dret o per mèrit. Adjudicaríeu. A-A-D-J-A. Incorrectes, dues A's. Has dit dues A's, Emma. Un fort aplaudiment per ella, que ho ha intentat, però no ha sumat aquests 40 punts pel seu institut. Si us sembla bé, ara anem a la tercera prova que ens faltava, que és la de l'errada oculta. Doncs arriba la prova de l'errada oculta. En aquesta prova podreu aconseguir 25 punts si sou capaços, sou hàbils en trobar la paraula que conté una errada i sou capaços de corregir-la. Qui la farà? A Sant Pol de Mar, la Clàudia, i Lídia, tu per l'Institut dels Roures. Molt bé. Clàudia, quan vulguis, gira la primera targeta, la pots girar. Les paraules que la Clàudia té davant són, les llegeixo tal qual, opció A, obligatoris, opció B, impròpia, opció C, mútua. Clàudia? Sí. Ja ho saps? Sí. Quina paraula de les tres es troba l'errada oculta? A la... Què li passa a la A? Que porta un accent que no és. Porta un accent que no és, per tant, no porta accent? No porta accent. Comprovem. Molt bé, 25 punts per a la Clàudia. Un aplaudiment, no? Que ho ha fet molt bé, suma 25 punts. Que se'n van cap a Sant Pol de Mar. I ara, Lídia, quan vulguis, pots girar la primera targeta. Les tres paraules que la Lídia té davant són opció A, carni, opció B, làctea, opció C, viari. Opció A, carni, opció B, làctea, opció C, viari. La Lídia està dubtant, segurament des de casa ja sabeu quina paraula conté una errada, o no, esteu com jo, que no sabem on trobar aquesta errada. Opció A. Lídia, l'opció A, què li passa a l'opció A? No sé. M'has de dir quina errada has trobat a l'opció A. Has de corregir l'errada que has trobat a la A, a la B o a la C. Carni per l'accent. Carni porta accent. Comprovem. On, Lídia? A la A. A la A. Comprovem si carni porta accent a la A. Incorrecte, rebot. Rebot. Clàudia, pots girar la segona targeta? Te les torno a dir. Opció A, carni. Opció B, làctea. Opció C, viari. Una d'aquestes paraules conté una errada oculta que has de descobrir. La Clàudia també està dubtant. Ja. Clàudia, digue'm. La C. La C, què li passa a viari? Que li falta un accent obert a la A. Li falta un accent obert a la A a viari? Doncs no, l'errada la trobem en l'opció B, làctea,
S'escriu amb una I, Làctia, i no pas amb una E. Efectivament, un fort aplaudiment per elles que ho han intentat descobrir aquesta I. I ara sí, concursants, arriba al nivell més complicat perquè arriba al cinquè nivell. En aquest cinquè nivell podreu arribar a sumar 100 punts per paraula correctament lletrejada, paraules que com a mínim tenen 12 lletres i on trobareu des de homòfons, verbs en infinitiu, formes conjugades, cultismes, dièresi, guionets, etc. No patiu perquè us donaré ajuda després de cada paraula. D'acord? Fora nervis, Lia, tu seràs la primera. La teva paraula és aplegapilotes. Persona encarregada de recollir les pilotes de tennis quan cauen fora de la pista i de retornar-les als jugadors al final de cada jugada. Aplegapilotes. Aplegapilotes. A-P-L-E-G-A-P-I-L-O-T-E-S. Correcte, 100 punts que suma la Lia i que se'n van cap a Sant Pol de Mar. Ara, Laia, preparada? Sí. Tranquil·la. La teva paraula és... Posa't, no passa res. La teva paraula, Laia, és espantamosques. Espantamosques. Ventall o un altre objecte que, agitant-lo en l'aire, serveix per esquivar les mosques. Espantamosques. E-S-P-A-N-T-A-M-O-S-C-E-E. Incorrecte. Aquesta paraula s'escriu amb Q-U-E-S. Fort aplaudiment per la Laia, que gairebé suma aquests 100 punts. I ara anem a una paraula, la paraula de la Clàudia. Preparada? Sí. La teva paraula és abonyegaríeu, condicional. Vosaltres faríeu bonys. Abonyegaríeu. A-B-O-N-Y-I. Incorrecte, és una E. És una E, un aplaudiment per a la Clàudia. Seguim, seguim, a veure si sumem punts aquí. Lídia, la teva paraula és abrillantadora, abrillantadora, que abrillanta, que dona brillantor. Abrillantadora. A-B-R-I-L-L-A-N-T-A-D-O-R-A. Molt bé, 100 punts que suma la Lídia pel seu equip. Un aplaudiment, no? Són, recordem, les paraules més complicades, però ho estan fent bé, molt bé. Seguim, Omar. La teva paraula és desesperançador, que fa perdre la confiança d'aconseguir una cosa. Desesperançador. D-E-S-E-S-P-E-R-A-N. Ser trencada. A-D-O-R. Molt bé, 100 punts que suma l'Omar pel seu equip. M'has fet patir, Omar, perquè estava a punt d'acabar el temps, però molt bé, molt bé, molt bé. Emma, l'última paraula del programa és per tu. Subvencionable. Subvencionable. Que es pot subvencionar. És a dir, que pot rebre un ajut econòmic per tirar endavant. Subvencionable. Subvencionable. S-U-P. Incorrecte, és una B. És una B. Un fort aplaudiment per l'Emma. Hem sumat alguns punts en aquests nivells i suposo que voleu saber el recompte de punts final, oi? Sí? Sí. Jurat, quin ha estat el recompte de punts final? Les puntuacions finals queden de la següent manera. L'Institut Sant Pol de Mar, grup C, ha aconseguit 585 punts i l'Institut Els Roures, grup B, n'ha aconseguit 400. Un fort aplaudiment! Un fort aplaudiment! Molt bé, anem a comprovar si algun dels dos instituts entren
al Picarrànquing. Jurat, a veure. Després d'aquest programa, el Picarrànquing queda de la següent manera. Entra en quarta posició l'Institut Sant Pol de Mar, grup C, amb 585 punts. En tercera posició, l'Institut Els Tres Turons, grup C, amb 595 punts. En segona posició, l'Institut Laia Larquera, grup B, amb 735 punts. I en primera posició, l'Institut Laia Larquera, grup A, amb 770 punts. Doncs un fort aplaudiment per aquest Picarrànquing. Tenim un dels quatre semifinalistes aquí al grup C de l'Institut de Sant Pol de Mar. Noies, espero que us ho hagueu passat molt bé, sí? I a vosaltres ens veiem a la semifinal. Quins nervis, jo ja estic desitjant que arribi la semifinal. Moltíssimes gràcies a tots els concursants que han passat per aquestes 10 eliminatòries, pels professors que també ens han acompanyat. I sobretot gràcies a la gent de casa, al proper programa tindrem la primera semifinal del Picalletres. Moltíssimes gràcies. Adeu.